Wake up now. Wake up now. Wake up now. Wake up now. Benvinguts a Gent de Mar. Days passing by the crowd, joy can rise from the dark as a flash in the forest. Hey, for once I tell you what's true. Estic molt emocionat perquè avui comença l'últim tram del meu viatge per la Costa Brava. Aquesta vegada visitaré els termes municipals de Sant Feliu de Guíxols, Tossa de Mar, Lloret de Mar i Blanes, explorant un litoral típicament mediterrani. We are friends through this shape of time. Oh, what is time? The kind of thing that no one knows. Take a look at who's around you. Spinning circles, ring around with you. Did I ever tell you we were drivers through a road called life? Oh, what is life? Bon dia! Hola, bon dia. Veig molta gent penjada aquí a la paret. Què esteu fent? Bueno, això és la Via Ferrata. El seu nom és la Cala del Molí de Sant Feliu de Guíxols. Cala del Molí. Cala del Molí, sí. Sí. És una activitat, com podeu veure, aquí als acantilats, i on la gent va lligada amb uns mosquetons de seguretat i van fent tot el recorregut. Ah, d'acord. I quan es va fer aquesta? Quan es va instaurar i qui la va construir? Bueno, la vaig construir jo. En sèrio? Vale, sí. Caram. La vaig construir jo ja fa uns anys, fa 14 anys. 14. Sí, el que passa que va estar tancada per problemes, llavors es va tornar a obrir i ara té molt d'èxit. És l'única via ferrata que està al costat del mar. Vist des d'aigua és espectacular, eh? Quin entorn que passa aquesta via ferrata, eh? Sí, aquí tenim la Costa Brava, que és un entorn privilegiat. Llavors aquí tenim diverses escales i al costat Cala del Molí, que és d'on agafa el nom la ferrata, Cala Alga i Cala Ametller. Cala Ametller és una cala molt emblemàtica, molt típica de Sant Feliu, petitona però molt maca. Sí, crec que ja he passat. Doncs res, no us molesto més, que passeu bon dia. Igualment, que vagi bé. Que vagi bé, gràcies. Adéu. Arribo a Sant Feliu de Guíxols, localitat marinera del Baix Empordà, entre abundants pinedes i maquíssimes roques de granit que decoren l'entorn. Aquí he quedat amb una apassionada del mar i sobretot dels cetacis, i no vull perdre l'oportunitat de conversar una estona amb ella i aprendre'n més. Ei, Clàudia! Hola. Bones, com estàs? Bona, rai. Escolta, acabo d'arribar aquí amb el meu kayak a Sant Feliu de Guíxols. Quin poble més bonic i quins entorns, no? Sí, què t'he de dir jo, que és el meu poble i jo és que el trobo preciós, cada raconet de Sant Feliu. Sí, Perquè si haguessis d'elegir un lloc del teu poble, quin diries? Doncs n'hi ha molts, però jo crec que escolliria aquest, l'ermita de Sant Elm. Ah, sí? Hi vaig estudiar des de petita, aquí a l'institut, i, ja veus les vistes, no? Es veu des del far de Sant Sebastià fins a Tossa. I crec que és un dels punts més màgics per la gent que li agrada el mar. A part aquí, Ferran Agulló va posar el nom a la Costa Brava. Què dius? Sí. Ah, sí? Caram. Dius que vas estudiar aquí, per tant entenc que el teu vincle amb el mar és molt estret des de petita, no? Sí. Fins que t'has convertit en biòloga marina. Sí, des de petita a casa tothom ha sigut molt de mar, hem tingut barca, hem sortit, sempre m'han inculcat molts de valors cap al mar i al respecte i suposo que això ha anat fent que la meva inquietud per estudiar el mar anés creixent. Saps que encara no he vist cap dofí des que he començat la ruta? Doncs si vols te n'ensenyo, que a casa tinc moltes fotos i feina per fer. Ah, mira. M'ho ensenyaries? Sí, tant. Doncs vinga, va, som-hi. Vinga, va. Clàudia, aquí al Mediterrani, quins serien els cetacis més comuns que podem veure relativament fàcil?
Doncs els més fàcils jo et diria que són, almenys a la Costa Brava, per la meva experiència, el dofí llistat, que és un dofí que té una ratlla gris clar molt característic, i llavors et diria que el dofí molar. És el dofí típic que hi ha als zoos, per desgràcia. És una mica més gros, no té cap marca diferencial, són gris més fosc. I almenys aquí a Palamós, a prop de Sant Feliu, també diria que Sant Feliu i tota la Costa Brava acostumen a perseguir barcos d'arrossegament. Perquè d'una mateixa espècie, com diferencieu un individu d'un altre? Sobretot per les aletes dorsals. En el cas del catxalot, per exemple, seria amb la cua. Vale. Però amb els dofins, sobretot, és amb les aletes. Mirem el marge posterior de les aletes i que tinguin marques, faltes de carn. És una feina molt, molt laboriosa i en la qual has de tenir molta paciència i molt d'ull clínic per trobar petites marques. A vegades evolucionen i, clar, n'hi van sortint de noves al llarg del temps. Llavors t'has de fixar amb les que ja hi ha. Doncs, Clàudia, m'estaria aquí molta estona escoltant-te, m'encanta. Moltes gràcies pel teu temps. Gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. Després de visitar Sant Feliu de Guíxols i quedar meravellat per les explicacions de la Clàudia sobre cetacis del Mediterrani i amb l'esperança de veure'n algun, continuo el meu viatge cap al sud, resseguint un litoral escarpat i paradisíac. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. Ei, Marta, no t'esperava per aquí? Pensava que estaves a un dels teus viatges polars. Sí, ja podria ser, però aquí també m'agrada molt estar. Home, no m'estranya, perquè tinc entès que tu et dediques a fer molts mesos a l'Àrtic o a l'Antàrtida. Sí, des de ja fa uns anys que faig viatges a l'Àrtic i a l'Antàrtida. Són viatges en creuers d'expedició. Wow. I escolta, què me'n dius d'això del paddle surf? Pues per mi és perfecte. Sí? Sí, a mi m'agrada per la seva simplicitat, que amb una taula i un rem et pots desplaçar. Bueno, distàncies més curtes que amb un caiac, però et pots desplaçar. I fas exercici, si vols, i si vols en dies com avui, que les condicions et conviden a remar en càmera lenta, i és un treball de contemplació. I la perspectiva suposo que és diferent a la meva. Exacte, sí, és diferent, és més amunt i veus tots diferent. Clar. Marta, tu que has voltat mig món per mars i oceans llunyans, per què has decidit tornar a Tossa de Mar? Doncs Tossa és una combinació de mar i muntanya. I el paisatge que tenim aquí és penya-segats amb vegetació que surt de les roques, pins que pengen sobre l'aigua, i bueno, aquesta combinació m'atrau moltíssim. I amb el pàdel doncs és ideal. I tant. Passejar-hi. Doncs justament anava cap a Tossa jo ara mateix. Vale, m'apunto. Sí? M'acompanyes? Sí. Una mica? Som-hi? Arribo a Tossa de Mar, un dels municipis més emblemàtics i fotografiats de la Costa Brava, degut al seu espectacular nucli medieval fortificat. El poble es troba pràcticament aïllat respecte a les poblacions veïnes, dins l'espai natural del massís de les Cadiretes. Acabo d'arribar aquí a Tossa i al llarg del meu viatge per la Costa Brava he vist que l'home està molt vinculat a la pesca, però suposo que antigament era diferent, no?
Home, Rai, benvingut a Tossa, doncs. Gràcies. Mira, aquí al museu en tenim una mostra de com les dones estaven vinculades a la pesca. Les dones eren les que remendaven les xarxes, és a dir, les eines amb les que els homes sortien a pescar, les dones venien al peix, i les dones més endavant són les que van iniciar a Tossa la indústria turística. La indústria turística oferint els seus fogons, els seus llits per allotjar i donar de menjar als primers turistes que van arribar a Tossa. Va, que interessant. I què me'n dieu de l'antic ofici de les remendadores? Qui eren? És un ofici que serà com molt glamurós ara. Normalment eren les dones de les famílies dels pescadors que, bueno, doncs elles es dedicaven a remendar. Les de Tossa eren molt valorades. Remendar vol dir... Vol dir cosir les xarxes, les avaries que diuen, no? Quan van a pescar, doncs el que es trenca, ells les cosen. No, Tossa, malgrat l'arribada del turisme, encara conserva aquest caire més tradicional, més vinculat al mar, no? La vila medieval cau cap allà, veritat? Sí, senyor. Sí? Doncs res, me'n vaig a fer un tomb. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Adéu. Trailing some new kill. Says I seen your picture on $100 bill. Estic a les muralles medievals de Tossa i he quedat amb un il·lustre veí, en Quique Ballesteros, que ha contribuït a protegir els mars i oceans a nivell internacional com gairebé ningú altre. Quique, com a apassionat del mar, tenia moltes ganes de poder conversar amb tu. Ets conegut, entre altres coses, per haver col·laborat amb el projecte Pristine Seas de National Geographic. Explica'm què és i què feu. Bé, Pristine Seas és un projecte que va encetar el nostre company Enric Sala, que és un gironí, i se li va ocórrer estudiar els llocs dels oceans i dels mars de tot el món que estan en la millor condició possible, és a dir, pristí vol dir que estan intocats, estan verges, per tal de protegir-los. A part d'això, que ja és interessant de per si, intentar convèncer els governs, els que pertanyen a aquests espais, per a que els protegeixin. Uau, quina gran tasca. I com a habitant de Tossa, el teu vincle amb el mar al llarg de la teva vida, creus que el Mediterrani està empitjorant o podem dir que està millorant? Aquesta és una pregunta complexa, perquè hem de pensar en l'interval de temps que m'estàs dient això. Llavors, en qüestió de pesca, han empitjorat. I han empitjorat des de sempre. O sigui, l'home ha anat impactant al mar i el mar ha anat empitjorant en qüestió de peixos, peixos grossos, taurons, meros, dèntols, etc. Però, per altra banda, si ens mirem la qualitat de l'aigua, és a dir, com està l'aigua de bruta, de contaminada, l'Agència Catalana de l'Aigua va començar tota una sèrie de projectes de depuració d'aigües a tota la costa catalana, des de Portbou fins a Cases d'Alcanar, i els darrers, diguem, 20 anys hi ha hagut una millora molt ostensible de la qualitat de l'aigua. És a dir, ara tenim l'aigua més neta, en general, estic parlant a Catalunya, a vora la costa, que no la teníem quan jo era petit, per exemple, fa 30 o 40 anys. Sí. Molt bé. I, Quique, com a habitant de Tossa, si haguessis de dir un eslògan, una frase que resumís el teu poble, com ho diries? Bé, és un tòpic, però paradís blau. Escolta, Quique, ets el tipus de persona que m'estaria hores escoltant-te, però he de marxar a buscar lloc per dormir, que demà continuo el viatge cap al sud. Molt bé. Moltes gràcies. Molt amable. Molta sort amb aquest viatge. Gràcies. I, bueno, disfruta'l. I tant. Molt amable. Gràcies. Vagi bé.
Quina passada pelejar per aquest rosari d'esculls. És com fer-ho per un parc d'atraccions per kayaquistes. I still think of you, and I just wanted you to know. Narcís, sabia que et trobaria per aquestes aigües. Què estàs fent? Mira, he sortit a fer uns esquimotatges. Esquimotatges? Esquimotatges, que és fer voltes amb el caiac. Sí. Era la manera que tenien els esquimals per sobreviure en cas de bolcada perquè no sabien nedar. Els inuit van ser els inventors del caiac, veritat? Exacte, era el mitjà que tenien per caçar, per pescar i sobreviure a l'època d'estiu. Caram. I d'allà venim tots, eh? I d'allà venim al caiac, que ara tenim, que ha evolucionat. Perquè tinc entès que tu construeixes els teus propis caiacs i pales. Jo vaig tenir una temporada que em vaig dedicar a construir caiacs i pales tradicionals, i aquest és un caiac que està fet a la meva mida i la pala també. M'al·lucina pensar que paleges amb un caiac i una pala feta per tu. Al·lucinant. Doncs tenim la imatge mental del Lloret internacional, però com és viure a l'hivern a Lloret? Doncs mira, a Lloret a l'hivern s'està molt tranquil. Tens camins de ronda per caminar, que són preciosos, tant cap al nord, cap al sud. Pots anar amb caiac, hi ha gent que voga a l'hivern, pots anar al bosc també, caminar... És que quin entorn que teniu aquí a Lloret, eh? Tenim un entorn preciós, unes aigües cristal·lines, uns freus, i estem realment molt bé a l'hivern, se viu molt bé. Escolta, ara anava cap a Lloret. Em vols acompanyar o què? Sí, som-hi. Sí? Vinga, va. Camino pel passeig marítim de Lloret de Mar i no deixo l'oportunitat de conèixer més locals del poble, sobretot aquells que han vist i viscut el Lloret més autèntic. He vist aquesta escultura que hi ha aquí fora sobre la tirada de l'arc. Què és exactament aquest art de pesca? És un sistema de pesca que s'utilitzava segurament a tota la costa catalana i a d'altres llocs, i que aquí va tenir molta rellevància durant una època que hi havia moltes mancances econòmiques, perquè té la particularitat que no es pot participar de la pesca sense ser pescadors. És a dir, consisteix en llançar una xarxa al mar, que això s'ha de llançar, són pescadors professionals els que ho fan, i des de terra la gent van tibant la xarxa i arrossegant tot el que... De quanta gent estem parlant? Hi hauria, doncs, 25 persones a cada banda, són dos bandes des del cistella, 50 en total? 50 persones, i es va tibant cap a la sorra. Des de la platja, eh? Des de la platja. Això que explicava Miquel va servir també perquè això era un sistema de pesca més aviat per la gent pobra, que no tenia medis. Doncs, clar, per poder anar a tirar l'art i poder portar a casa el peix aquest i algun duro, alguna passeta si tocava, si hi havia bona sort, doncs, llavors, què va passar? A Lloret va fer la transformació, van passar de pobres a rics. Amb el turisme, no? Tots ens hi vam apuntar, i clar, totes aquestes tradicions i d'això va anar perdent. Va ser com vam entrar nosaltres, amb el lema aquell, com més prest teníem, decidirem caminar. Llavors vam començar a recuperar això. Doncs, escolteu, és d'agrair aquesta tasca que esteu fent de recuperar aquest art de pesca perdut. Escolteu una cosa, platja Fenals, cap on cau? La platja de Fenals està cap allà, cap a Blanes. Doncs res, vaig cap allà. Moltes gràcies. Així doncs, després d'escoltar les històries d'aquests avis, me'n vaig cap a la platja de Fenals, una gran cala de sorra fina i aigües turqueses.
Bona tarda. Bona tarda. Sabeu on són les rutes de mar de Lloret? Doncs aquí mateix tens la primera, que tenim des d'aquí la platja de Fanals, que nedem fins la platja de Santa Cristina, que és molt i molt maca. Però què són exactament les rutes de mar? Les rutes de mar són els trams que nosaltres nedem i que tenim balisament. Tenim aquestes boies grogues que veus al final de tot, a 200 metres, que això fa que ens protegeix a nosaltres de les embarcacions. I és una seguretat. I alhora també protegeix el fons marí. I si ara aniràs amb nosaltres ho veuràs. Sí? Us puc seguir, nois? I tant, i tant. Ja veuràs, t'agradarà molt. Doncs va, som-hi. Vinga, som-hi. Hola, Rai. Què tal? Molt bé. M'alegro de veure't. Jo també. Què tal? Escolta, has vist quin fons marí que hi ha? I t'has fixat quants colors diferents d'algues que hi ha? Cert. Doncs mira, avui et volia ensenyar unes quantes algues d'aquest paisatge de la Costa Brava i et volia ensenyar bàsicament quanta diversitat i quants colors tenim. Sí. Que interessant. Tenim una pila de vegetals que mai ens hi fixem a sota l'aigua. I tant. I aquí els tens. N'hi ha alguna de comestible? Doncs mira, te n'he portat almenys 2 o 3 que es podrien menjar ben bé. Caram. Mira, una, si vols fer una amanida, un enciam de mar. Uau. Per tant, alga verda, molt comuna a primera línia de la costa. Sí. Podem trobar aquesta altra, que ara és molt habitual, també a primera línia, molt bé. que és una rizoela, no té nom en català, i fixa-t'hi que sembla que estigui com superberrugosa, Sí. I després en tenim d'altres, com ara aquesta dictiota, que són menudes, no tenen noms populars, i que es poden arribar a menjar. El que passa que són molt intenses. Ah, sí? Així directament? Sí, així directament. Tasta-la, a veure què passa. Gust potent, sí. No és només gust a mar. A més, cada vegada més. Va pujant a nivell d'intensitat, Molt bé. Llavors fixa't que tenim un petit supermercat sota l'aigua, que sempre hi hem viscut de mar, sempre hi hem viscut d'esquena, i avui ens n'hem adonat, per altres cultures que el fan servir, que tenim una pila de diversitat vegetal que també podem posar perquè no m'ho plat. I tant. I alguna anècdota que em puguis dir sobre plantes? Doncs mira, estem en un territori que segurament poca gent reconeixeria, com que el seu nom ve d'un arbust absolutament comú. Lloret de mar. D'on ve lloret de mar? Doncs d'un llorer. Del llorer. Per tant, les rieres humides, ple de sol, i que fugen del fred del nord, que és el que ens agrada als turistes quan venen aquí a l'estiu, doncs resulta que ens dona lloc amb unes lloreredes, que són el que dona nom justament a aquest poble, Lloret de Mar. Doncs que interessant, Evarist. La veritat és que ets una enciclopèdia oberta, Moltes gràcies. Sobre plantes. Doncs res, me'n vaig cap a la platja, d'acord? Rai, bon viatge. Gràcies. Adéu. Comença un nou dia. De fet, l'última jornada de la meva travessa en caiac per tota la Costa Brava. Encaro aquesta etapa amb molta il·lusió per seguir explorant paisatges fascinants i nous personatges, però també amb certa nostàlgia, perquè sóc conscient que aquest fabulós viatge s'està acabant. Ei, us estava mirant amb els vostres neoprens i equip d'snorkel. Què esteu fent? Venim del Centre d'Estudis Avançats de Blanes i estem estudiant els deserts submarins d'aquí del tram de Costa de Blanes. Deserts submarins? Deserts submarins. Què són? Els deserts submarins són totes aquelles zones de roca a les que la vegetació submarina ha desaparegut. I la causa principal aquí a casa nostra són els erissons, degut a la sobrepesca. I què feu des del CEAP? Bé, doncs allà és un centre bàsicament que es treballa amb ecologia aquàtica, és a dir, que treballem des del mar fins a alta muntanya. Qualsevol cosa que hi hagi aigua pel mig.
que sí, que som un institut d'aigua. Sí. I en concret vosaltres en què us especialitzeu? Bé, nosaltres sobretot estem treballant a intentar entendre un dels efectes del canvi climàtic que poder la gent ha parlat menys, que són les tempestes. Sí. És a dir, amb l'arribada del canvi climàtic, un dels efectes més importants és que cada cop hi haurà més tempestes. Sí. I en el Mediterrani, clar, les tempestes poden tenir efectes importants sobretot als ecosistemes submarins, que és els que nosaltres estudiem. És a dir, que nosaltres estem sobretot especialitzats en mirar els efectes en les praderes de Posidònia. Suposo que n'has sentit parlar, no? I tant. De la Posidònia. Sí, he fet snorkel, sí, n'he vist. Doncs la Posidònia té gràcia perquè per una banda protegeix la costa quan arriben les tempestes, però també li afecta moltíssim les tempestes i per tant estem intentant veure aquesta dualitat com a protector i com a receptor de l'efecte de les tempestes. Doncs escolteu, us agraïm molt la vostra feina que esteu fent, gràcies. Molt bé. Vaig cap a Blanes, em falta molt per arribar? No, ara queda un tram de costa molt xulo, ja veuràs, tot roca, i al final arribareu a Sant Francesc, que és una cala molt... Molt bé. Doncs res, us deixo treballar. Vinga, moltes gràcies. Vagi bé. Adéu. Ja veig la Roca Sa Palomera, el lloc precís on es considera l'inici de la Costa Brava. Això vol dir que després de molts dies de travessa pel mar, per fi arribo al meu destí final. Arribo a Blanes. Iuhu! Uau, quina benvinguda m'heu donat. Espectacular. Us ho agraeixo moltíssim. Moltes gràcies. Escolteu, què balleu? De quin origen és aquest ball? Nosaltres el que ballem és dansa polinèsia. En concret, ballem la dansa de Tahití. Tahití. Tahití és una illa del Pacífic, Sí. no? Per tant, el mar és un element primordial dintre del paisatge de les illes. Sí. I amb la dansa el que volem és donar importància a tots aquests elements de la natura que permeten la vida de la comunitat. Que maco. I és una mica el que estàvem ballant quan has arribat. Sí. Estàvem ballant una cançó dedicada al mar. Mireu, la veritat és que m'he emocionat i guardaré aquest record, aquesta imatge mental, durant molt de temps. Moltes gràcies, noies. Moltes gràcies a tu. Don't give up when your voice is trembling. Blanes és actualment una de les principals destinacions turístiques de la Costa Brava, tot i que durant anys va ser un petit i tranquil poble de pescadors. Els seus 4 quilòmetres de platja, la potent activitat comercial i l'àmplia oferta d'allotjament i restauració la converteixen en una de les poblacions més importants de la província. Situada a tan sols 60 quilòmetres de Barcelona, és per molts una finestra oberta cap a la natura i l'aire fresc. El fabulós jardí botànic Marí Murtra, creat l'any 1921 amb 4.000 espècies de plantes i d'arbres dels 5 continents, així ho demostra. Cause you got that power. Don't give up when you feel divided. Don't give up, I'll be by your side. Unbroken, I'm still hoping with my heart open. Yeah, yeah, for a brighter day. And if you T'he vist descarregant caixes de peix aquí. No he vist gaires dones al món de la pesca. No en som gaires. Aquí a Blanes soc l'única, però en tot Catalunya en són 6. 6? I que sortiu a mar, què? Que sortim a mar crec que són 4. I per què creus que hi ha tan poques dones a la pesca? Són moltes hores. La mar enamora. El que costa és compaginar la vida en mar i la vida en terra. Clar, marxem a les 6 del matí i ara que són gairebé les 6 de la tarda. Sí. Encara he de baldejar una miqueta al barco, o sigui, esclar, estàs 12 hores fora de casa. Uau. Llavors,
Jo m'imagino que és per això. compaginar-ho, no? Perquè realment, al principi deien una dona en mar, o sigui, ni pensar-ho, no? Que duraria 4 dies. Però ara veuen que sí, no? Que en mar, o sigui, ni tots els homes ni totes les dones serveixen. No és una cosa que sigui exclusiva ni d'homes ni de dones. I què t'agrada d'aquest món de la pesca? Què t'agrada a tu, de l'ofici? La llibertat. La llibertat que és... O sigui, estar tantes hores al mar et permet veure sortir el sol, et permet veure la posta, els canvis realment de la lluna, la calma, o sigui, la mar salvatge, anar de 0 a 3.000 en segons. T'agradaria provar-ho? Home, doncs sí. A les 5 del matí, doncs, Sí? Ens llevem molt d'hora. Demà? Doncs demà, a les 5 del matí, i faràs de mariner amb algun company meu. Caram, quina experiència. Doncs mira, pujaré al Castell de Sant Joan a veure la posta de sol, aniré a dormir d'hora i demà estaré aquí. Estupendo, Rai. Molt bé, moltes Vinga, gràcies. fet. Perfecte. Vagi bé. Keep on fighting for a brighter day. L'Iris em va dir que estigués aquí ben d'hora per sortir a pescar amb un amic seu i aquí estic. Quin final inesperat pel meu viatge per la Costa Brava, convertint-me encara més en gent de mar. I és que tots venim del mar, però no tots som gent de mar. Després d'haver palejat 200 quilòmetres amb la frontera amb França, d'haver visitat 18 municipis amb el seu patrimoni cultural arran de mar, d'haver conversat amb més de 50 persones que m'han ensenyat i m'han inspirat, desenes i desenes de sortides i postes de sol en un paisatge que anava transformant-se a mesura que avançava. En resum, acabo aquest viatge amb la motxilla carregada d'experiències que de ben segur m'acompanyaran la resta de la meva vida. Una abraçada a tothom i fins a la propera aventura, que de ben segur serà espectacular.